Doncs perquè un professor de l'institut em va dir, diu, mira, tu creo que Marc podrías hacer algo manual, se te da bien. I arran d'això em va dir, igual ceràmica se te da bien. I vaig mirar un grau superior, un grau mitjà de ceràmica, i així és com vaig entrar en el món de la ceràmica. La meva formació, vaig fer un grau mitjà de terrisseria i llavors un grau superior de ceràmica artística. I llavors he anat fent cursos i m'he anat formant amb diferent gent. I llavors he estat treballant també amb tallers de ceràmica. He de dir també que els meus tiets són ceramistes, llavors també em ve d'aquí. El Marc se te da bien hacer ceràmica també ve per aquí, però arran de que els meus tiets són ceramistes, doncs també hi vaig entrar-hi de cap, no? Va ser fàcil, després d'estudiar. El meu procés creatiu és l'ofici de treballar, és el meu procés creatiu, bàsicament. I arran de treballar doncs, vaig veient coses que m'interessen i vaig investigant, però no tinc un perfil. M'inspira la gent, la societat i la natura en general, però no tinc, evidentment m'interessen grans artistes, no? Com a tothom, però no tinc una font d'inspiració. Que és una ceràmica amb ofici, on el disseny per mi és molt important, i sobretot el fet que sigui una ceràmica utilitària, doncs per mi li dona un valor, no? Penso que en les coses funcionals hi ha molt art, no? Que a vegades per les presses que tenim no ens hi fixem, no? Però seria això bàsicament. El millor del meu ofici? No ho sabria dir. Segurament el fet de poder centrar-me en una sola cosa, no? I poder estar concentrat en una sola cosa. Suposo que això és una cosa molt bona del meu ofici. I el pitjor, tota la burocràcia i tot el que genera ser autònom, no? I haver-se de guanyar la vida, no? Si no m'hagués de guanyar la vida seria genial el meu ofici. Però a banda d'això, com tothom, no? Coses... No hi ha res dolent tampoc, és aprenentatge. Doncs jo per mi crec que el que seria molt important és tenir un segell de qualitat, però no de qualitat de mentirijilla, sinó de qualitat de veritat. I això hi hauria d'entrar-hi aquí el sector privat, el sector públic, hi hauria d'entrar-hi molts sectors perquè això sigués creïble, perquè no serveix dir soc artesà i artesania no té força realment.
Llavors hauríem d'agafar-nos, no sé, amb altres coses. No sé, jo sóc ceramista, tampoc no sabria ben bé què, però crec que seria un bon camí aquest. Igual que amb els formatges o igual que es fa amb altres coses, no? Doncs, amb alimentació doncs, també s'hauria de fer amb el tema d'artesania. Ja està. Pa, para, pa, pa.